Doncs aquest és el tercer any que col·laborem amb l'Europa. Per nosaltres és un acord molt important. Som veïns del barri com l'Europa i per nosaltres és fonamental. Els valors que transmet l'Europa i els que volen transmetre a Casa Vicent són semblants. A més, aquest any crec que li hem donat un gir especial, que és patrocinar l'escola, que representa fins i tot encara els millors valors d'un club de futbol i un club com l'Europa. Oh, la veritat és que molt contents i molt satisfets i sobretot molt agraïts que hi hagi empreses locals properes d'aquí de Gràcia que apostin per l'Europa i que ens ajudin amb aquest repte que portem. No? Ja portem un temps amb Casa Vicenç, Casa Vicenç va apostar per l'Europa en èpoques difícils i hem anat evolucionant la col·laboració amb ells i de debò que ara estem molt contents, hem trobat un format en què ells es troben molt contents. El fet d'agafar en exclusiva l'esponsorització de l'escola amb ells lliga molt des d'un punt de vista de valors, des d'un punt de vista de relació, de formació i tot uns aspectes que per ells els omplen i a nosaltres també, òbviament. Doncs és un acord que ens fa molta il·lusió. Crec que la Vila de Gràcia i l'Europa comparteixen molts valors. La Casa Vicenç està al cor de la Vila de Gràcia i realment poder tenir aquest acord és una cosa que ens fa molta il·lusió.